Avui amb nosaltres tenim una mala influència. I ja ho sabeu. Quien no llora, no mama. Entre vídeo. I a vegades, quan creus que tens les persones més en fora, les tens més a prop de lo que te penses. I avui, aposta tenc. He hagut de posar l'estorba-me avui, perquè jo tenc aquí a una artistassa, a una tia fortíssima. Aquí, amb tots nosaltres, na Laura Pellicer, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. Benvinguda. Gràcies. És que mos coneixem de fa molt poc, jo tothom te coneix, jo no. Què te pareix? No sé si és un piropo o no. Bueno, no, molt guai. Te puc contar la història de com te vaig conèixer? Bé, com sí? m'ho hem conegut mútuament? Sí. Sí. Te ho puc contar? Sí. Vinga, vale. Lo vull sobre. És que te vaig escoltar per la ràdio un divendres. El dissabte te vaig cercar per Spotify, me van a flipar, i rotllo els dilluns o dimarts ja tenies teu contacte i dimecres venies a fer el podcast. Què te pareix? Vas així d'aviat? Espectacular. Espectacular. Aposta a vegades... Quina vas sentir per la ràdio? Ara t'he pillat. Vaig sentir per la ràdio... Demasiada mujer. No. Lliure. No. No era demasiada mujer, tio. Quin era? pillat. Sí, tio. Que no hi ha no, mama. Que no llora, no mama. Exactament. M'encanta entrar que vas anar per la ràdio. Sí, per IB3. Va ser per un concert que vas fer. Dia 31. Dia 31. Què tal aquest concertasso? Una passada. Sí o què? Sold out. El primer concert del primer disc. Bufalina, aquest caliu. Man, quantes persones? Quantes persones? Si no me fallen els comptes, eren uns 400 i algo. Si no me fallen els comptes. Toma ja. Ja deu tenir-li pagat amb això, no? No. Ah, no. No està fallat 100%, per això les camisetes. Bueno, anem a xerrar una mica, tant tu per conèixer-te una mica, i el teu caire d'artista i el teu altre caire que potser tampoc se coneix gaire, però que per això hi has disc aquí, que és el tema violència de gènere, que tu has estat víctima de violència de gènere. Anirem xerrant un poc, mos contaràs qui ets i tot això, la teva infància, qui és, per la gent que no te coneix. La Laura és una nina que va començar molt petita a tenir, no sé com dir-ho, que sempre volia fer coses, o pintar, o dibuixar, o tocar alguna cosa, però sempre m'havia criat aquesta rama artista, perquè m'entenguis. I no acabava de quadrar mai, la veritat, no he quadrat mai a les classes, sempre les optatives no m'agradaven, si no hi havia música ja no era feliç i tal. I en els 9 anys, pues, tot això, jo també, que si judo, que si karate, que si futbol, sempre volia provar una cosa diferent i no durava un mes. I en els 9 anys m'ha pillat per dir-li a mon pare i a ma mare, me vull apuntar a guitarra. I m'han dit, otra vez. Aquesta nina aquesta s'apuntarà a una classe i durarà un mes i ja està. I va ser l'únic que vaig seguir fent. I a poc se donaven compte que això anava en sèrio, que era l'únic que m'havia agradat. I després m'ha ficat a aprendre a tocar piano, això, i a cantar per acompanyar a la guitarra. I a dia d'avui aquí estoy. Molt bé, això m'agrada. A mi de petitona, en la guitarra ja vares tocar amb un parell de grupets, així... O... Sí, vam muntar un grup que se deia WhatsApps, quan jo tenia 12 o 13 anys, i va ser quan vam començar a fer concerts. I després d'això n'he tingut un parell, però que també tema quarantena i Covid i tot, pues no han arribat a res perquè quan podies començar toque de queda i tot això, mos va fotre tot el xiringuito. Bé, tots els músics ho sabem i tots els artistes que vivien dels concerts i això, se va aturar tot. Molt bé. I que feu versions? Feu ja temes propis? El tema dels WhatsApps eren versions pròpies. En plan, fèiem qualsevol versió, sopa de cabra i això, però fèiem temes propis. I bordeu per WhatsApp, no? Espera. I com se el nom del grup dels WhatsApps? El WhatsApp. Els WhatsApps, també. Sí. Molt bona aquesta, és superbona. Bé, després, tu vas començar a tocar la guitarra, el piano, Sí. no el vera, i després eres la teva època de solteria, de mel, anem a tocar per aquí, anem a tocar per allà, no? Com vivies tu aquesta època? Època, concertats i això. La veritat és que molt... Per això era normal. O sigui, no
no era algo... Era el que jo era feliç, així com un pintor feliç pintant quadres, jo era feliç tocant la guitarra a un bar. Ho veia super normal, super tal, fins que vaig decidir pues, que això anés més en sèrio i que és quan ve més el xoc mental. Però en aquell moment no ho veia com algo... Era com el meu hobby, com la gent que se'n va jugar a futbol els dissabtes, pues jo m'anava a un bar a tocar una terrassa durant 2 horetes i tornava ja meu. Molt guai, molt guai, molt guai. I tu ara, així de joveneta, quin somni o quin prototip de vida tenies? Vale, tenia i tens, però ja són joveneta, tenc 21 anys. El meu somni i prototipo de vida, primer, a veure, sempre m'ha fet molta por somiar, la veritat. Perquè trobo que és algo que pot ser molt guapo i molt oscur també la vegada. Perquè si te compleix, és uau, he complit un somni. Però si no, no sé com dir tot això, està guai. El meu somni era la música. És a dir, no era somiar lo grande de vull un concertarro, vull un fans, vull autògrafos, no, era poder viure el que jo m'agradava quan l'altra gent ho podia fer. I ho és encara perquè a dia d'avui no ho puc fer. O sigui, com un infermer pot estudiar per viure d'infermeria, pues jo vull poder viure de música, que a dia d'avui és trist que hagi de ser un somni, no pugui ser algo normal, però bueno, que això és el meu somni, poder viure de la música fent concerts, podem fer compondre, escriure cançons i tot, i que això moni per viure i no haver d'estar en 3 feines. Però bueno. Home, molt complicat, Sí. Molt complicat. he dit antes que sí que eres víctima de violència de gènere per la gent que no ho sàpiga què és violència de gènere. Que és violència de gènere així en tecnicismes, no sé si ho sabria dir bé, però jo diria que és una persona que maquilla el maltracta en la paraula estimar. Que per ells estimar és això. I com que estimar és una paraula guapa, pues se pensa que tot el que sigui estimar en el seu concepte està ben fet i pot decidir fer i desfer com a li dona la llana. Ell o ella. Vale. Tu que has patit això, si hi ha qualcú que te veu, te pot dirigir després a la càmera, que això és la pregunta de Porreig Televisió, de Joan Mates. Si qualcú pateix, ara mateix, ha patit violència de gènere, què li diries? Així que te veu, si te dirigeixes a la càmera perquè te vegi bé. Pues diria que tot passa, que pareix que no pot sortir, que no hi ha recursos, que ningú te creurà i tal, i pot ser que hi hagi gent que no te cregui i que no se te posi fàcil, però que tot passa, que tiempo al tiempo, que hi ha molta gent de veure que t'apoya i inclús pot sortir gent que no t'esperen mai que surti poet en aquests moments i que el temps ho cura tot. És que és vera, el temps ho cura tot. Bueno, ara mos contaràs així una miqueta la història, per mos també un poc en concepte. Després, si hi ha qualcú que viu això però no pot escapar de cap manera, sigui perquè potser viu en parella i no té medis per poder sortir-ne perquè no ha res, què li podries dir? Això sí que, gràcies a Déu, ja no m'ha passat, perquè no sé com ho hagués duit, però crec que tot és xerraró, que se xerri. Que és vera que una cosa és dir surt d'aquí i una cosa és poder-ho fer, perquè jo no tenc fills, però si tingués tingut fills amb aquesta persona ja hagués estat un tema diferent. També si convius a casa seva o estàs en un altre país i no te'n pots anar i no tens la família a prop, ja també és un altre tema. És a dir, no és tan fàcil com surt d'allà, has de tenir on anar i tal. El primer que diria és que ho xerrés en els seus... No fa falta ho saber tothom, perquè, sincerament, en aquests moments no t'interessa saber la veritat, t'ateix en el 100%. Simplement comentar-ho amb 4 o 5 persones que sàpigues que te puguin treure d'allà en qualsevol moment si fa falta, i a poc intentar organitzar tu la teva sortida. Això és consell que jo donaria des de la meva ignorància perquè no l'he viscuda, però com a víctima donaria aquest consell, de que ho comentessin, que si pot cridar qualcú a qualsevol hora que aquella persona sàpiga per el que està passant i estigui disposada a les 4 de matí córrer, i que ella mateixa se vagi fent el seu camí per poder sortir d'allà l'abans possible. I tu, no has viscut aquesta situació, però has tingut por. Quina por tenies tu? Por d'estar amb ell, per així-ho. La meva por... O por, més que res, a deixar aquesta relació perquè sabies que no anava bé. És que la meva por, no sé si en tots és així, en tots els casos de víctima de violència de gènere, però la meva no era una por de xeró. Jo som una persona que jo, si estic en gent és perquè vull, perquè jo sé que tot sol estic superbé. Som una persona molt solitària. Però estar amb una persona
també t'he dit, venia jo un moment emocional on la meva autoestima no estava massa bé, i que tot el temps estiguin dient que tu sense ell no és res, que ets ferit sense jo, que ningú t'estimarà tant com jo, tal. Un pic, vale, dos també, però quan fa mesos que estàs escoltant la mateixa frase dia i vespre, no me demanis per què pas teu xat s'ho creu. Arriba un punt i tu dius, vale, no és el que més m'agrada del món, com m'està estimant, però si ningú m'estimarà tant com ell, què faig? És que no podré estar amb ningú mai més. Perquè t'arribes a creure, és que t'arribes a creure. I després ho penses, quan ho has passat i dius, què? En sèrio no pensava això? Perquè t'ho penses de fred i dius, però és que és de matxaque psicològic, no sé com dir tot. Perquè jo sempre ho he dit, ja a passar de les discussions fortes i tal, crec que el pitjor que te queda després d'això és la violència mental, psicològica. És deixar de creure-te que ets tonta, deixar de creure-te que sense eina vol res, deixar de creure-te que ningú t'estimarà. Això te du un temps perquè tu, i feina mental i molt de temps. I quant d'any tenies tu quan comences aquesta relació amb aquesta exparella? No sé si t'ho dic bé, però de 9 a 20. En tenc 21, crec que eren de 9. Vale. Així que no, vull dir, no fa massa, no. Vull dir, fa uns molt recent. I com era el principi d'aquesta relació? Si tot va anar canviant a poc, o si al principi era molt guapo, ja era així tot d'una? Jo també crec que m'ha condicionat un poc perquè quan jo més havia tingut una parella mai. Tampoc sabia que era que algo fos lo normal o lo no normal, perquè quan jo ja no tenia experiència per així, i també feia molt d'any que ho havia deixat amb aquesta parella, pues, no sabia molt bé com era el començament, però jo era algo normal perquè quan jo no ho havia viscut encara. I ja t'he dit que el començament va ser tot molt apoteosi, molt d'emoció, molt de pel·lícula de uau, no sé jo, però claro, pel·lícula de los buenos. Perquè després tu vivies en parella, no? Vale, tu vivies en parella. I com era, vull dir, també la relació entre famílies? Vull dir, ja no només vosaltres dos, sinó relació entre famílies, tu a casa seva, ell a casa teva. No era dolenta, perquè no era una relació dolenta, però no era una relació bona. És a dir, jo crec que era més cordialitat per les dues bandes. Estava allà. Mon pare i ma mare l'acceptaven perquè era jo, i per cordialitat, per no fer-me la vida impossible jo, supos. O per el moment de padre de, pues mira, per veure la nina bé, pues. I jo ja seva, pues, la veritat, no sé si és que jo no suportava la seva part de la família, i ells a jo tampoc, jo, hòstia, però jo de la seva part no estava còmode. Sí, inclús sempre intentava evitar i tal, i no hi havia un tracte dolent, però no hi havia aquest que saps que t'estan acceptant. I per les dues bandes era així. Està allà. Sí. Simplement està allà, respecte a la que tal, i ja està. Sí. Más o menos. Vale. A tu, què és el primer que te passa? El primer que me passa amb ell? En plan fort sí. o... No, en plan... Lo primer. A ver, antes de lo primer gros, jo ja hi havia algo que no... que m'ensumava. M'ensumava que no hi havia algo que no era normal, la discussió si m'anava de festa no era normal, si m'anaven les amigues no era normal, o si me vestia així perquè tal... I ja hi havia algo que no sabia si era normal o no, però veia que això no ho volia a la meva vida. Perquè hi ha gent que potser ho accepta i ja està, tant el seu dret. Però jo era algo que no m'estava acabant d'ensumar bé. Sí, però així tot seguís I jo tal, no sé què. I jo me'n record, que això no fa ningú, que jo posava els vídeos de ciclo de la violència de gènere. Te passaven un parell de fases que passaven de l'una de miel, tal, no sé què. I jo hi havia una fase que me faltava, que era l'apocalipsis. Jo deia, però no ho sé això, perquè això no me passa, en plan de... Hi ha altres fases i me'n passen dues, vale? Però no me'n falta una. Fins que va venir la fase de l'apocalipsis, que té un altre nom, però ho he dit així perquè m'enteneu. I va ser perquè me van discutir, ja quan arriba a aquest punt, ja és perquè la relació està rompuda, en plan de... Vale, que no és culpa meva, però també crec que influeix la situació de... Ja hi havia tensió acumulada tot el temps. Ja era de ho deixam. I jo el vaig deixar, i me'n recordo que hi havia una verbena, i jo m'estava vestint, vaig sortir de la dutxa i tal, i ell m'ha cridat, m'ha dit, obrin que som a baix, que vull xerrar amb tu. Jo vaig dir, no, jo ara me'n vaig a la verbena, no vull que pugis, no és el moment de xerrar. I jo, si vols baixar, t'avís, te crit i tal. I el tio va cruzar cables, digueu-lo com vulgueu, i va votar.
va botar a la terrassa, va entrar a casa meva, m'ha de tenir tancada i vaig estar una hora i mitja o dues per treure-lo, va ser poig. I tot això tancat dins el quarto, en plan de tu no te'n vas d'aquí, tu ja no me deixes. I ja va començar tot el que ve ser l'apocalipsis. I tu quin temps ho aguantes, en això? Jo aquell dia ho vaig deixar, és a dir, jo ja ho havia deixat. Aquell dia no estic amb ell, per així-ho. Però després veus, i si no ho ha fet males? Perquè segons ell era un acte d'amor. Era un que m'he tornat loca perquè sentia que te perdia. Coño, és que és un pel·lículon, el que t'hi ha tornat loca perquè me perdia. És que te sona a pel·lícula romàntica de Dios, perquè t'ho maquillen tot així. El que t'he dit, és un maltracte disfressat en la paraula estimar. I si no, i si sí, què faig i tal, no sé què, tot això, la família ficada per mi, ja, què feim i què pens, i què pens jo i què pensa l'altre, perquè estàs tan, en aquell moment influencies tant per l'opinió dels altres que ja no saps si penses per tu o penses per veïnat o penses per ell. I cada moment, si estàs amb tu i me deia que no hi tornés, pensava que no hi havia de tornar, si estàs amb ell me deia que sí, pensava que sí, l'altre me deia que sí, jo pensava que sí, és a dir, jo pensava més per el que me deien els altres que per el que pensava jo. I pues hi vaig voler tornar a intentar, perquè, clar, era un acte d'amor. Però jo ja estava en plan de més esxelivada que una. Que vaig dir, atento, i fins que va passar el segon pit i vaig dir fins aquí. En plan de jo estava amb ell, de torna amb tu, però per veure si de veres ets així, com m'estic imaginant que ets, o si de veres és com tu estàs dient que aquest pit has tornat loco. Per tant, només quedava comprovar-lo si o tornava a passar o no tornava a passar. I quan va tornar a passar vaig dir, ja està, m'has confirmat que era el que jo pensava. I com és? Com li dius ara aquest moment? Un moment de... Sí, Aquí el ja moment torna a passar i tu com ho dius? Com te'n vas? Què fas No, és que moment? aquell dia no me'n vaig tenir... És que va ser també molt raro tot. Perquè, clar, jo ja el coneixia, ja el veia venir d'en fora, i ja me venien discutint d'un que a mi no sé, vam anar a la playa, tornava, em va insultar i tal, i ell volia posar ja meva. I jo vaig dir, no, tu quedes aquí, tu ja ho han de deixar, mira'm bé la cara perquè serà de repetir que me la veuràs en la teva vida, i ja està, te'n pots anar. Per tot el camí m'estava insultant. I això que... I m'ha dit que no, que tinc el carregador i no sé què d'altre. I vaig dir, vale, pues per WhatsApp el que te fa falta, jo ara ho te baixaré i tal. I m'ha dit, no, que pujo. Vaig dir, m'és igual, no pujaràs. Tot això perquè jo ja sabia el que havia fet. I jo ja sabia que si es posava tonta i tal no sortiria de casa meva. I no m'ho tornar a fitxar ja, vaig dir, quan me torni a fitxar ja meva, l'hem fet. I va ser quan va tornar l'alco, m'ha llevat l'esclau, m'ha fitxat dins el portal, jo visc una finca, entre els llans, tal, la cursa que el volíem assallar, jo que cridava, va sortir el veïnat i m'ha de fitxar en casa seva. Per tant, no vaig haver de sortir jo de casa meva, la veïnada m'ha fitxat en casa seva i els altres el van treure i tal, i allà va ser quan vaig dir, ja està. El que jo havia de confirmar, ja m'ha confirmat fins aquí. Molt bé, i aquí s'acaba tot? Bueno, Molt bé. per part meva sí. Vale. I les famílies com s'enteren aquest dia? Ma mare, és que aquell dia, clar, jo estic tan en xoc que no... Me pensava que era un fallo meu, però m'han explicat que la psicologia que va així quan tens un trauma. No me'n recordo molt bé qui va cridar com i tal. Jo me'n recordo que m'ha fitxat la veïnada i jo li vaig donar el mòbil i vaig deixar la contrasenya, crida qui vulguis. Perquè no estava tremolant, sense els cans, estava en un nivell de xoc i estrès que no podia. I crec que en aquell moment va cridar ma mare i ma mare va venir i me'n recordo que va veure plorar que va ser aquí quan jo vaig dir ja. Jo m'ho faràs plorar, però ja mon pare i ma mare ja no. Fins aquí. És a dir, jo encara passaré per tu, però que facis passar per mon pare i ma mare no. I mon pare també el van cridar i res, sempre hem estat molt comunicats amb això, la veritat. No ha estat algo que... Des del primer dia ja sabien el que passava, també. Vale. Molt bé. I a partir d'aquí s'acaba la relació. La relació. Ara aquí s'acaba la relació. Com te sents tu? Perquè tu t'hauries de sentir alliberada, no és vera? Però no te sents del tot alliberada. Clar, és que després de la relació... Jo havia llevat la relació, però no li vaig quedar clar. I ve la cosa. I ve te seguies per xerrem, com per explicar que avui t'havia estim a les 4 del matí, i de festa fa el que sigui per trobar-te per mig, i els teus amics me diuen que no m'acosti, però jo m'acostaré igual, tal, fins que jo arribo a denunciar. Tot això també m'acosta a 2 mesos de temps. Ara ho dic un poc així perquè no té més o menys el centre que està, però...
I des denunciar a que ho torni a entendre també s'ha votat l'ordre d'alejament dues vegades, però és un procés mentalment heavy perquè, claro, per jo era un ja s'ha acabat, ja ho he deixat. No. Tu has volgut acabar, ara que l'altre vulgui aturar és una altra cosa. Però per jo ja era, joder, si ja ho he deixat, per què no atura? Fins que vam arribar aquí. Quan vaig sortir del judici vaig dir, vale, estic molt malament, però ja està, s'ha acabat. No s'ha acabat. Què tens jo, un paper? Que surt dels jutjats amb un paperet que diu que aquest home no se pot acostar jo a tant de metres. I dic que m'ho protegeix jo un paperet que m'ho posa aquí davant quan ell s'acosti. Si m'ho fa el que vulgui, és que m'ho farà el que vulgui. I quan se torna a portar l'ordre, imagina't com sortir d'allà. És que ni un jutjat basta, què he de fer més? És a dir, què puc fer més jo perquè això aturi? És un alliberament de, vale, ho he deixat, n'he sortit, però n'he sortit fins a quin punt? És a dir, què he de fer perquè s'aturi m'he d'anar a un altre país? I fins que ja és de repic, gràcies a Déu, o com ho vulguis dir, pues ja ho va entendre i no ha en plan, ara estic alliberada. Per això també cada cas és un món, cada persona pot tenir sort o no, a quin abollat te toca. I qualcú que estigui en aquest punt, ara mateix, què li diries? De judicis o de deixaró? No, que ja estigui deixat i li passi això, que segueixis pel carrer, que no li deixin pau realment. Com a persona que ho ha passat, i sempre ho he dit, si qualcú m'ho pot evitar un mal que ja ha passat l'altra persona, doncs mira, t'ho evit, denuncia la primera. Però denuncia si tu estàs segura. Això sí, no denuncia perquè t'ho digui, perquè ta mare t'ho digui, perquè ton pare t'ho digui, no. Denuncia quan tu vulguis denunciar, però no esperis que això canviarà perquè no canvia. Paraules que m'ha dit policia quan jo vaig anar demanant ajuda. No esperis que canviï, perquè si no denuncies ara, denunciaràs d'aquí 15 dies i si no d'aquí un mes, però vendràs a denunciar. I ho vas denunciar? Tot d'una que t'ho va dir la policia, diguem? Sí, a dir que m'ha dit la policia sí, perquè va ser quan m'ha donat compte que jo fins en aquell moment no vaig ser conscient de que això era tan gros. Com m'ha dit cridar-me a sofam, jo vaig dir sofam de jo, em diu, sí, ets víctima de violència de gènere. I jo, però si no res, que no res, m'ha dit, t'és conscient? I jo vaig dir, no. I va ser quan m'han fet la declaració que m'han dit, Laura, telitat. I jo, va ser ja quan m'ha donat compte. Però el meu consell és que si poden evitar esperar un mes a que canviï, entenc que és molt difícil denunciar, entenc que sempre hi ha aquest pobret i si no és per tant, ho entenc perquè psicològicament, per molt que no vulguem pensar això, ho pensarem. Però que no esperin. Després d'això, d'aquesta denúncia, de ja haver acabat les coses, qui t'ajuda a superar tot això? Va ser un procés un poc d'altibajos, estic bé, n'he sortit, no n'he sortit. Tot això sí, recomano 100% en tots els casos ajuda psicològica. Ho recomano en tots els casos. És a dir, són coses que per molt que ens veiem forts, per molt que tal, hi ha moltes emocions a tratar i crec que són problemes que si no trates quan s'han de tratar te poden arruïnar tota la vida. I jo, gràcies a Déu, vaig tenir la força i la voluntat de voler fer, perquè si no vols no ho faràs tampoc. Perquè el que jo no volia és que algo que m'havia passat un any, dos, vale, da igual els temps que t'hagi passat, no me fotigués el que me quedava de vida. Te marcàs per tota la vida. És a dir, te marcarà. Tot això és com un accident. Per molt que tu te facis unes 15 i te curis, aquelles 15 sempre serà més dèbil, quan plogui o quan faci fred te farà més mal el peu, sempre ho tens allà. Però una manera és tenir-ho allà i ser conscient del que has passat i una cosa ja no pot tornar a confiar a ningú. De tancar-te en banc de l'amor, de no poder tornar a estimar, de no voler tornar a salvar res, hi ha estrems i estrems, i també crec que és superimportant l'ajuda psicològica en aquests casos, però de primeres, el primer que s'ha de fer. Després de tot això, hi ha molts canvis, hi ha amics que te creuen, hi ha amics que no, hi ha molta gent que t'esperaves que estigués de vora tu i resulta que ets una lotja i que com has estat capaç de pensar això i com t'has inventat això i que li has fotut la vida. I hi ha gent que no t'esperes mai que vengui a dir t'he enterat d'això, necessites res. Has perdut amistats? Sí. Totes les que en aquell moment eren meves. Totes en aquell moment, bé, totes no, però els que eren el meu grup en aquell moment sí. Però bueno, deus amistats que no havien d'estar allà? Sí, en aquell moment te sap greu, perquè en aquell moment és com, ostres, he estat per vosaltres fins ara i ara que ho necessit jo, resulta que som una lotja, si tu ets amic meu, hauria de saber que som incapaç d'inventar-me alguna cosa així, ja de primeres.
I en segones, que ho pensis, mira, i no m'ho diguis encara, però és que en el moment que un jutge ho ha declarat, no són jo que s'està inventant. És a dir, ja és que estem en paraula d'un jutge. Jo te puc dir missa. Jo puc venir aquí i muntar el Cristo que tu vulguis i les paraules que jo vulgui. Però és que és el jutge que si això és vera o no és vera. I ho decideix a base d'unes proves i d'un estudi que s'ha fet. No perquè jo ho hagi dit i com que sent la Laura Pellicer és vera. No. O sigui, ja a partir d'aquí, ja passar d'això una lògia i de que tal i que m'ho he inventat, és que a part hi ha una paraula d'un jutjat on ell va declarar, se va declarar culpable. Ja que estem aquí. I tot això és un procés mental heavy. I tota aquesta gent ha vengut a demanar-te com a mínim perdó o com a mínim dit-te... No ha vengut ningú? No. Ningú? I no vendran? Ara sí, ara vendran a aplaudir els concerts i vendran a aplaudir disco. Perquè clar, és amiga meva. Clar. Ara que ve set, sí. Sí, clar. És tan guapo dir que no Laura Pellicer és amiga meva. Però també hi ha qualque cançó seva. Després en xerrarem d'això. Bé, durant aquest procés i després de tot això, què és el pitjor que se te passa pel cap i com te sents tu? Després, per exemple, d'aquest ordre, vale? Que després has de mestre ajuda psicològica, tu realment com te sents i què és el pitjor que se te passa pel cap? És que arribes a estar... Jo sempre ho he dit, estic en modo avió. És a dir, jo era un fol en blanc. Tu xerraves amb jo i era un robot. Està bé, sí. No hi té res, no. Ja està. I això no ho haguéssim fet. M'haguessis pillat en aquell moment, no haguéssim fet res d'això, ni t'hagués contestat una frase sencera com te l'estic contestant ara. Era un fol en blanc, no hi havia emocions, no hi havia emocions bones, no hi havia emocions dolentes, era com a... Estic neutre, estic... No sé, piripi, m'han neutralitzat totalment. I tot, és que va arribar un punt, me'n recordo un dia que m'ha despertat. Això estant amb ell. Era la pregunta? O després? No, després. Després, quan ja s'havia acabat tot. Pues no, aquesta pregunta no te puc contestar aquí. En plan, estant amb ell sí que ho he pensat. Però després... I què és el que havies pensat? Que jo dic que si he de viure així tota la vida no volia viure. I després va arribar un punt, per jo era normal. Era el que hi havia. Per jo era això és el que hi ha. T'agrada o no t'agrada? I no te'n de viatge, per exemple? Se te va passar per cap? No, jo tenia fòbia, és a dir, després del procés aquest, la meva gran por era trobar-me per mig. És a dir, una verbena, anar-te'n una verbena, els meus amics els tenien nerviosos de tot si el Laura deixa de cercar. Jo, fins que no m'hagués fet la verbena sencera per veure que no hi era i poder estar tranquil·la, no, és que era com a... M'ha dit molt de procés poder fer la meva vida normal com la feia antes. Estar a un bar. I en plan estant amb ell, no vas dir, me'n vaig de viatge, que s'arregli ell aquí sense saber-ho i que una puta. No està passat per cap. Molt bé. I quan de tentar dur i superar això? M'ha dit més posa del que m'ho pensava. La veritat, però això també dic que tot se passa. Que a vegades te penses que estàs tan malament que no ho superaràs mai i després et sí. És a dir, també vaig anar molt al psicòleg, ha estat molt present en aquest procés, he fet molta feina, ho he plorat molt perquè crec que és molt fàcil deixar les emocions de part i fer com si res, i com si res te pot durar una temporada. Crec que si fas les coses bé, els trates, ho xerres, ho intentes normalitzar, perquè és que al final tenir-ho com un tabú, el que t'he dit tu, ho poden xerrar, perquè ha de ser tabú. Això m'ha de fer vergonya, xerrar aquesta víctima de violència de gènere. Això m'ha de fer vergonya. És que ha de fer vergonya és ell. O sigui, això no m'ha de fer vergonya contra el que m'han fet, és a dir, com una víctima de bullying. Per què ha de ser ell la vergonya i que li faci vergonya als altres desgraciats que estan fent això? És que al final és algo que m'ha passat. Estic orgullosa? No. Som feliç amb això? Pues no, ho duc com puig. Però mira, m'ha marxat, me fa la part d'això i què he de fer? Sí, i més que res, ara que també ja estem amb això, que és que potser el teu testimoni pot ajudar a moltes persones que te veuen ara mateix o que escolten la teva música. Sí. Perquè jo mateix t'he conegut, bé, i tu ho has vist, escoltant la teva música, sense havien xerrat res, que sí? És que no... I és una cosa d'això, i per ajudar a tota la gent que pugui passar, que passa o que ha passat, això de dir, jolín, jo puc sortir també potser així, per què no? Sí, jo he sentit així, perquè allà no fa falta tampoc arribar a segons quins extrems per sofrir violència de gènere. Jo ja m'ho pensant que per sofrir això i no haver maneres d'anar, ha d'haver un cop. I és que no fa falta un cop.
És el moment que algú te fas compte de aquí vas, deixes d'anar a compte de vestir això, deixes de vestir, o si pot viure o no sense ell, fuig. És a dir, ja aquí ja no, és que no fa falta res més, és que ni promoses, ni canviaré, ni res. Sí, aquí tanmateix això segueix igual. Sí, ya te dic. No hay vuelta atrás, no hay... La zorra cambia de pelaje, pero no de costumbres. Molt bé. Diferente collar, però mismo perro, se diu. No? Exacto. Som aquí en 15 dies, molt guapo, però que no. Bé, després, bueno, m'has dit que sí, després de tot això sí que ha hagut aquest intent d'ell voler tornar, però tu en cap moment nada. Molt bé. Ara ve la bo. Ara ve la bo. Bé, just aquest moment de teràpia psicològica comença Quien no llora no mama. És que no llora no mama és raro com va sortir, la veritat. Com va sortir? O tot això, després de quan va passar tot això, jo estic tot sol una altra vegada, tranquil·litat, en plan, no tinc tot el caos, però la meva tranquil·litat, estic ja medio tranquil·la i tal. Estable. Sí, i la veritat estic bastant malament emocionalment, no estic bé, no estic del tot estable, però encara hi havia restos, hi havia aquesta ressatge de... No sé si són jo així, no sé si no, tal... I me'n recordo un dia que vaig anar al bar d'un amic meu, bé, que ara mateix és la meva parella, però bueno, un dia moment era el meu amic, i estaven tots allà, tots els meus amics i tal, i jo venia de plorar a les meves 3 hores. Y estoy allá, en plan de, yo qué sé. Y me miran, ¿qué? ¿Cómo estás? Y creo que voy a hacer un disco. Mare, i ara tu? És a dir, ven de plorar, que tens les ojeres fins aquí, i mos dius això, i jo... Sí, dic, ara si me fa recordar alguna cosa, saps? Pues mira, el que m'agrada, si ho trec, sempre he estat molt de treure sentiments en la música, crec que és la meva manera més sana de treure-ho, perquè els trec, però no igual que si fan música. I bueno, i vaig criant en Toni, i Toni, què, tal, bien, vull gravar un disc, que diu Laura, tot això feia 3 anys, que jo havia gravat Silenci de Blanca. Normal, què tal, tens res? No. Tens lletres? No. Tens no. I què tens? Res. I en Toni concedí aquesta nina. Dic, però donen fetge. Setembre, vinga, va. Això era juliol, més o menys. Com ara, fa un any. I me diu, setembre, vinga, va. I vaig anar jo amb una llista de lletres supercurrada, amb la meva llibreta, tal, no sé jo. Dic, he fet un curraco, perquè jo el que volia és que en Toni m'ajudés a muntar cançons diferents, perquè jo, com que el meu nivell musical és bastant normal, el que no volia... el que són les cançons. El que jo no volia és que sonessin totes iguals. Per tant, en Toni, en la seu sabre i tot, pues m'ajudava a fer una més funky, una més rock, tal, perquè jo la podia fer, però tots me sonava igual. I vaig arribar amb les meves lletres i en Toni m'ha dit, a veure, Laura, què has preparat? I jo me pensava que havia fet una currada, t'ho juro. I me mira i me diu, Laura, vaya merda. No hi ha rimes, no hi ha res, no hi ha mètrica, no hi ha res. I jo, i ara jo faig i me diu, però els ho feim de zero. I jo, pues vale. I el que poden fer és que, en vez de fer les lletres així, agafant les frases i els ordenant com tots i tal. I la primera que vam fer va ser Demasiada Mujer. Que jo aquesta no la volia fer. Perquè trobava que és un tema que pot ajudar molt, però també és obrir el teu coret i quan pots rebre una abraçada en el teu coret, pots rebre una punyalada. I no sabia molt bé si en aquell moment estava preparada per fer-ho públic, perquè una cosa que ho sàpiguen els meus i una cosa que ho sàpiga tothom. O no. Però bueno, ho van fer i tal, i després un dia va sortir que no llorant a mama. Que el títol va ser, perquè jo deia, pues mira, ja que he plorat fins ara, pues mira, que no llora, no mama, no? Pues ala, d'aquí el tens. I aquell va ser com, ja està, a la merda de tot. És a dir, me la sua si la gent li va bé Demasiada Mujer, me la sua si no li va bé, és que me donava igual, i me dona igual, la veritat. I el disc, al final, la gent ho vol com algo comercial, i jo ho feia per això. Jo ho feia perquè no tenia res més que m'apassionés, m'ha fet ja fer un disc, m'ha tenir ja l'estudi, i va curar tot el que havia de curar en la meva música. I ho va treure tot allà. I en quin temps vas escriure totes les lletres? Vam estar un mes allà, però no hi anava cada dia. Hi anava cada dijous i divendres, crec, més o menys. 2 dies a setmana, potser sí, però era una locura. Cada dia fèiem un tema. Les que més vam estar pendents va ser Se me olvidó olvidarte, i que no hi ha una mama, crec que va sortir també en un dia. I un altre, no me'n recordo quina va ser, la de Contradicció, també crec que vam estar més temps, perquè en les darreres que la música vam de sortir així.
Però és que era entrar, pam, avui tinc això, vinga, va. La base de demasiada mujer, jo tenia el piano, te van agafar la lletra, te van mesclar, tal, no sé què. I... Però és que me'l va sortir, que pareixia que estava escrit, pareixia que el duem, horrible ho hem fet, i en 2 dies ho tenim tot, ja t'ho dic. No, molt bé. Això és un disc escrit? No estant al 100% bé. No. Jo dic que és una depressiva camuflada. És una persona que pareix que està de puta mare i les teves lletres, si els analitzes, estàs a puta merda. No passa res. Na Laura, si hagués d'escriure ara, sonaria tot d'una altra manera. És que saps què passa? Que me'n costa molt escriure quan estic content. És a dir, jo som un pot sàdica, no ho sé, diu com vulguis, però jo m'agraden les cançons de plorar. Jo soc la típica que està malament i se posa canciones tristes. I se posa cançons tristes per plorar i dius, va, que estic pitjor, però da igual, plora més. No sé, m'agrada més... O sigui, m'agrada molt una cançó moguda, m'agrada molt que no jugant a mama i tal, però... Trobo més finalitat a cançons de... Pot ajudar, però és que xerrin de coses que dius ningú hi xerra, saps? No sé si m'explico. M'estic explicant? Sí. No. Sí. No, jo vaig... Sí. Vaig maquinant sobretot el que m'ho diu, perquè pensava... Però sonaria diferent, Sí. Però és que quina putada, tio. Ara és que això és una putada. És que... Perquè si tu escrius quan estàs malament... Hòstia, jo vull un altre disc, però... Tio, després no vull que estiguis malament. No, però a veure, crec que el meu malament és un pot tothom. És a dir, al final... Un mal dia, a lo millor. No, igualment. La nostra vida. Tota la gent molt maquillada en plan de viva la vida, viva la vida. La vida és una merda. La gent hem de sobreviure. Hem de fer feina. Tu t'agrada fer feina? Ah, jo no. M'encanta, T'encanta, sí que te'l surtes del matí, però no t'has de fer feina, que sí. No, però què fas? Pues ja ho he de fer, pues mira, amb una alegria i trec bé la gent i ho visc com puig. Molt bé, però ja és una puta merda i t'ho maquillar com si fos l'hòstia. No l'hòstia, és una merda. Després vivim que si les amistats, que si un te deixa de xerrar, que si un te trata malament, que si el teu millor amic resulta que s'ha liat amb la teva ex i no t'esperaves perquè no sé què, perquè és teu fiel amigo, és teu bro i és teu no sé què. Una merda, t'han maquillat que les amistats, l'hòstia te seran superfieles. No és vera, quan te giris te l'han clavat per l'esxona. El jefe que està de tu lado, que jo en tu, perquè ets el millor empleat, quan ha trobat un altre ets un numerito més i tot és per xerrar. I s'ha de pagar un pis i t'estan pujant els joiers i tot, i l'hòstia, i no té feina ni res, tu, què és la vida? Una puta merda. Però què fem? La maquillant de Yuppie intentant sobreviure tots, i tots aquí estem, pues, luchando a la deriva. I al final, les lletres són normals. És una nina de 21 anys que té complejos, que xerra dels seus amics que l'han deixat de banda. No és perquè jo estigui depressiva i perduda, és perquè és la vida normal, perquè això m'ha passat a jo, t'ha passat a tu i te li ha passat a tothom. I qui digui, I doncs, al final, això són lletres. Si els escoltis ara, els escoltis d'aquí 10 anys i els escoltis d'aquí 50, el significat és el mateix. Per què? Perquè xerren de la vida. Un amor, vale, t'he escrit de l'amor. Estàs enamoradíssim, la sentiràs i diràs, uau, quina cançó més guapa. Quan te deixis la teva parella, tu l'escoltaràs. Pues probablement no. Pues eso. Per què? Perquè en aquell moment tu omples cor perquè estàs en la mateixa sintonia. Perquè al final quan xerres de la vida, xerris tu o tal, és que la vida és la jocs. Mos agradi o no mos agradi. I tot, i al final, pues ets la música i això. És que... Que guapo m'ha quedat. Els cansats, ja t'ho havies preparat. No, sí, això m'ha sortit. Ara ho pensava, quina crac, Laura. Bé, aquest disc que tu has tret és un disc de realitats, de la teva història. Demasiada mujer, és la primera cançó d'aquest disc. Sí. Xxt, a vosaltres, no? Que si no heu escoltat el disc, aneu a Spotify ja. Aneu a YouTube. I no sé on és més, perquè jo l'escolt per aquestes dues. Jo crec que és per tot. Va, i és per tot. I si no poseu Laura Pellicer, i ja està. És que jo no ho veig tan complicat, No ho veig tan complicat. Molt bé. Espera que se mos mata l'artista. Ja està? Molt bé. Bé, Condem és un disc de realitat. Demasiada mujer és la primera cançó que trobam. Sí. Tranquil·la, mamà.
hoy no lloraremos más. Una de sus frases. Lo prometo y mis promesas son de verdad. Com vares fer aquesta cançó, a on eres i com te trobaves? Detalles. Bé, la lletra mal feta, la va fer ja meva. En plan de... Aquesta frase... M'estic que ho fa... Ara. Aquesta frase era la que estaven ben fetes. I me'n recordo que estava... Aquí no... En plan, quan la vaig escriure jo tenia un parell de lletres, jo sempre escric. Jo tinc un munt de lletres allà, que no sé si algun hi seran cançons o no, però sempre fa poemes, sempre fa coses. I crec que sortia d'un judici o s'havia sortit o tal, i va dir, mira, escriuré el que sento. D'això que tenia un xavallar va bé per Mollà. I va dir, hòstia, aquesta sona... En plan, aquesta frase, la típica cançó que dius, uau, cabrona, que li has tirat, no? Pues eso. I la meva intenció era que fos un que no llora no mama. Però quan vaig arribar a Antoni m'ha dit, Laura, és que aquesta cançó pot ser tan guapa. I ja, vinga. I la meva intenció en el disc, jo li vaig dir, vull que hi hagi una cançó que soni com un himne. La típica cançó que tu la sents i dius, és que és un himne. És una rebel·lió, és tal, i m'ha dit, que això és himne. M'ha dit, aquesta cançó i aquest piano que m'has ensenyat és himne. I va ser quan vam fitxar això. I aquesta frase venia perquè me'n recordo un pitch amb ma mare i m'ha dit, per favor, ja basta, plorant. I clar, ja era com a... Jo ja tot basti, però el que he dit, amb mon pare i ma mare ja. O jo encara, però amb mon pare i ma mare ja. Y lo prometo, y mis promesas si son de verdad, era porque el narcisista siempre es un voy a cambiar, lo prometo. No va a volver a pasar, lo prometo. Per això venia des de lo prometo i mis promesas si són de veritat. De jo sigui, te promet que no tornarà a passar. Me va molar molt aquesta... Que crec que no és, però hi és. Sí, és com que passa sutilment, sí. Ja... És que passa que l'has de llegir, eh? Sí. L'has de llegir. Perquè si no, no te deixones. Després tenim la segona pista, que és Donut Worry. Ara sí que ho he dit bé. Ara ho has dit bé. Normal, que ja està nerviós. És que el meu donut. Tot el podcast està nerviós per dir això bé, per favor. No. Bé, entre cançó i cançó hi ha un clic de diferència, que és una pista. Una és la primera, l'altra és la segona. Però si tu escoltes la lletra, és que pareix que hi ha molt de temps. Sí. Però estan passat anys. Sí. És que, el que t'he dit, que al final, si fas feina amb això, fins a quin punt està condicionada, saps? És a dir, vale, m'ha passat, però ja està, la meva vida és llavors. O sigui, com he seguit la seva, jo he seguit la meva, i aquí no hi ha massa temps. Ja t'he dit, si vaig estar un mes per compondre més o menys tot, les primeres maquetes perquè venguessin els músics, a millor dues setmanes hi havia, jo dono Worry, la maqueta, en plan, la base, jo vaig anar un dia a l'estudi quan estava amb ell, que no estava massa fina, i vaig anar a l'estudi i vam fer la base de la cançó. En la melodia de na, per damunt. Clar, jo estem allà i tot el turno i no estic jo per pensar. I pues, me'n vaig anar i en Toni m'ha dit, ho deixem fer. I quan va fer ja fer el disc, m'ha dit, per què no recuperam aquesta, Laura? Perquè pot sonar superguai. Dic, ostres, és vera. Li pot anar un rotllo funk i tal, no sé jo. I de damunt la melodia me van posar en Toni i jo a escriure, perquè aquesta no van agafar lletra ni res. Com si estiguéssim com una festa. És a dir, estàs a una festa, me fitxam un... Tot també la música és un pot teatre, saps? Al final te fiques un papelón, a mi mucho bla, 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 jo, en la veritat, no estic acribillada, és com aquí ho escric com si fos una Dua Lipa, però, saps? Que són lletres de... Me poso un papelón de que me'n vaig a una festa i la gent tal, i va ser així. Sí, però és que això és real. També. Perquè si antes xerraves de crítiques, gent que me diu que estic loca, gent que som una depressiva, sí. Però és que això és vera. Però si és que és un papelón, no ho saben que és vera. Ja, però és que és vera. Sí, però és vera, també. Ara no arribarà a ser res i que punyetes has d'anar a gravar un disco, ja tot això, també. I m'agrada la part de que t'has igual completament. Sí. Me mola. Sí, totalment. És com un altre que no hi ha, no, mama. I me'n recordo que hi havia la melodia aquella que no sabien què ficar-li, no sabien si fer l'estribillo, si fer l'estrofa antes d'un intro, no sabien què fer-li. I un dia estava ja meva, que me faltava més de bla bla bla, i no me viene ni me va, i me da igual, era el que me faltava. Jo estava així que l'escoltava, i ho vaig dir però de per dir, així com estic xerrant amb tu. Me da igual, ni me viene ni me va, bla bla.
dic, sí, quadra total, i me'n vaig anar i dic, Toni, miu, quin bombazo, Laura, això ja està. Ho tenim. Ja la tenim. Ho tenim. Ja la tenim. M'he fixat en una cosa. Que és que t'hi has mirat molt amb aquest ordre de les cançons que has posat, perquè he vist una evolució. Sí. Era una de les intencions, a part de que també, perquè trobo que hi ha tanta varietat de cançons, a part de l'ordre també de l'evolució personal, que n'hi ha un parell que no estan massa escoltades i la meva intenció que era que per arribar també un poc a les que més escolten haguessin de passar per això. Més que res per no escoltar, perquè trobo que la gent és molt còmoda avui en dia i és molt de... Ah, no m'agrada, la passo. I que si potser un disc, si el tens en el cotxe, te fa menys peresa a pitjar-li i sense voler l'escoltes i dius, ostres, aquesta no l'havia escoltada. I també era un poc això. Però també l'evolució personal sí que és entre missatges i volia que hi fos. Està molt guai, tota aquesta evolució de lo primer a lo darrer, una passada. Per exemple, a la primera de Demasiada Mujer, xerra de, com de desamor, de que no torna tal, no sé jo, i que he passat tot això, i ja amb Medredon que xerra de l'amor. És com algo que en el principi del disc era com no hi tornaré mai més. Sí, seré una lluitadora i lluitaré per això, per exemple. I ara torno a estar... Sí, exactament. I era un pot la finalitat també d'això. És la meva intenció. Silenci de Blanca. Aquí ve la puta merda de vida. Una cançó de les més, no sé, molt sentida, tio, molt... La cançó, no ho sé. Saps d'on surt aquesta cançó? No sé d'on surt. En vols una altra? Després no la voldràs quan te conti. No hi ha la mateixa cançó disc. Aquesta cançó va néixer perquè... Hòstia, m'han fotut bé. Aquí venen els artistes, estan fotuts. Era nit vea i estàvem en la toque de queda d'això de... Me poden juntar 610 persones o que van canviar tant. Bé, jo tenia un grup d'amics de tota la vida, d'infància i tal. I havien de quedar per anar a nit vea a xau d'ells. I va resultar que vam fer un grup a part per dir que jo no hi anava perquè no m'avisessin fins al mateix dia. Que jo no tenia temps de fer plans i que m'hagués tirat a ja meva. I un d'ells, gràcies a Déu, va tenir el coret o la humanitat de cridar-me i dir-me, Laura, està passant això, te volia dir perquè no vull que te facin això. I ja dic, hòstia, gràcies. I va ser com un de... Ja no és el fet de que m'hagueu traicionat, és el fet de la malícia que ho heu fet. Perquè m'haguéssiu pogut dir, mira, per la quarantena i tal, no es poden juntar tants, ma mare mai que no se fia, i que va més que si un parell no veniu. En el final, el millor només són jo, però da igual, intenten no me fer mal. Per la finalitat de fer un grup a part, no tot l'any, perquè no tinguis temps de fer plans, és que va ser en plan d'una traïció a lo grande i de 20 persones me n'ha quedat una. Una? Se t'havia de quedar? És que és heavy. En plan de que sou de l'infància. Imagina't si els hi quedat de conèixer. I va passar això i va sortir en plan de me'n recordo, va ser tant de... Ja també havia hagut un pot de follon abans, ja m'havien fet mal. I va dir, mira, saps jo ja, fins aquí. I vaig escriure Silenci Blanco i és com depressiva però contenta, pues lo mismo. I és la meva de coret. La que m'ha costat. Sí? Quina cançó tries del disc? A veure. Vaig un poc per... És que vaig canviant un poc. La que més, des que la tenc escrita, composta i tot, fins ara, se m'he oblidat olvidar-te. Que és un poc Silenci de Blanca, la veritat. És un poc Silenci de Blanca en tema de la lletra i tal. Però és la cançó que a nivell composició, lletra i tot, crec que està més... Tot va quadrat. No sé. És que més tal. Després, Silenci de Blanca és la meva nina, és el meu bebito, és com el meu... que sempre serà la primera, no sé si m'explic, i que no hi ha no mama, és el que més m'ha com a... Uf, són del meu top 3 per així. Vale. Cada cosa té el seu, però cada moment... Un top? Després podríem fer com un top. Sí, després farem un top. Quantes vegades has escoltat el teu disco? No hi ha comptes. No hi ha comptes. Des que el tenc, poquíssimes. Perquè, la veritat, entre assajos, gravar videoclips, gravar maquetes, gravar bateria, gravar violí, gravar piano, gravar guitarra i tal, fer comptes.
ja quan he ballat la parada de la cançó, ja hi havia un moment que me'n recordo que en Toni m'ha dit Laura, què t'apareix? No sé si és la guitarra. I Toni, tria tu. I ja ara mateix. Entre que hi va venir, avui també, i anàvem per cançons, vaig arribar a un punt que en el videoclip també li vaig dir, mira, que surti com volia. Els tenia, els va cremar, els vaig... I després quan surt, la gent els posa, i tal, i escolta-les, i escolta com ha quedat el màster, i escolta com ha quedat la maqueta, i escolta això, i el videoclip quadra la veu, i venga a mirar el videoclip 20 ballades també. Arriba un punt que dius ja, i quan va sortir disco, quan va sortir disco va dir, escoltaré perquè estigui bé, no estigui ratxat i no hi hagi fallos, vaig escoltar i va dir, bien, està tot correcte, sobre com ho havia demanat, el nom bé, tal, que he escoltat dues ballades i perquè mon pare ho posa en el cotxe. Molt bé. Quantes vegades s'ha passat a fer ton pare? Ton pare? Que ton pare és aquí. Papa, quantes ballades t'has fet a fer? Quantes ballades? Sí. Quantes vegades t'has posat a CD dins el cotxe? O tu ja, diu. Cada dia. Ja dic quan vaig d'esport. Cada dia. Vaig escoltar la meva vida. Has vist? Aviat s'atura, pues xerrar s'atura de barca. I cabrón, em vas escoltant això. Bé, tenim públic aquí. Ei, moix, què fas? Com estàs? Pot dir qualque cosa? No vol dir res? No. Mira que xerra. Sí, mira que xerra, però avui no vol dir res. Ara. És molt empeguidor, moix. Ara. I en Joan Mates per allà darrere. Joan, ho feim bé. Que no te senten, digues qualque cosa, que després me diuen que no ets, eh? Ah, sí, sí, és Sí, després me diuen que no ets i sí que ets. Bueno, vinga, bé, anem a més coses d'aquest super discazo. Super discazo. Enhorabona per aquest discazo. Bé, espectacular. Joder. Mira que ho feia per això, al final ha agradat a molta gent. Per què en català i castellà aquest disc? A veure, és que antes, en plan, a nivell familiar no xerc en castellà, sempre xerrava en mallorquí. No tinc família així per xerrar en castellà, per així no, però no he tingut mai cap problema. Però després va començar a fer feina. I allà on feia feina i tal, eren de Sevilla, crec que són. I clar, si no xerraven en castellà no m'entenien. I ja com que fent feina ja se m'ha integrat molt el castellà, perquè el xerrava 8 hores en el dia. I després els meus amics, a veure que tinc un parell que xerra mallorquí, però me van conèixer xerrant en castellà, i d'això que quan tu ara mateix jo no pots xerrar en castellà. Si ja m'has vist xerrar en mallorquí, ja no te surt, ja t'ho dic. I t'ho juro, la meva parella a dia d'avui xerra en mallorquí, però no poden xerrar en mallorquí. Mos han conegut així, i com aquest xip fa així. I clar, jo tinc molta intenció sempre de xerrar en castellà i en mallorquí, i amb mon pare i mare en mallorquí, i amb els meus amics en castellà i tal, doncs ho he tingut com a molt tollat les dues bandes. I ja t'ho dic, m'ha sortit en castellà. I ho vaig escriure en castellà, no tinc cap problema amb escriure en mallorquí, o sigui, potser pot sentir com a surt en mallorquí i una cançó en castellà o cap, però no va ser res pensant ni res, m'ha sortit així. Vale, venga a mi. Laura, que ha... No, no puc. Laura? Laura, que ha supuesto grabar el disc. No, és que no puc. Ah, Ni me surt, ni me surt. vos? Ah, no te surt. Mira, se m'ha fet. Que ha suposat gravar un disc a nivell de feina, a nivell d'assajos, estudi, músics, i supos que has gravat el disc ja recuperada 100%? Sí. Estic recuperada 100% de lo que m'ha passat, dius? Ah, vale, sí. Tema econòmic, el que m'ha costat, perquè, per una part, si vols fer més feina, per cobrar més, per poder-lo pagar, te lleva temps i té menys temps per poder-lo fer. I per l'altra banda, si em fa menys, menys de pes. I era un poc de què faig, me canvio de feina per poder fer més, però al final si me canvio no tindré temps de fer concert, no tindré temps de fer tal. La veritat és que jo he tingut bastanta ajuda en plan per part de família, o sigui, en aquest sentit, inclús amics que han vist que això anava en sèrio, m'han vingut i m'han dit, toma, faig això. I amb aquesta part he estat bastant acollida, perquè si no hagués durat més. Li vaig dir a Antoni que no podia dur tot d'un aviat, que si ho havien de fer més lento, se feien més lento, i que m'estimava més fer-lo més lento i poder-lo pallar, que fer-lo un mes o dos i no poder-lo pallar. I vam anar així, a poc, i així com... Què t'he dit? Encara madura. Però bueno. Bé, però no serà per molt, perquè... Espera'm. Comprau Que camisetes. pega fort. Comprau camisetes, Anau a Spotify, anau a YouTube A tot. i comprau camisetes. I si no,
nosaltres les vos farem arribar. Sí, vosaltres Mira. demaneu, jo vol les enviï per on vol jo. He de pagar més música. De part de gent de poble tindreu 2 euritos de descompte. Si li no passeu pena que ho arreglarem, no passeu gent de pena. Bé, assajos per aquest disc. Sacrifici. Sí, però la veritat és que molt guais. És a dir, no tens un equip darrere que és família i no, en cap moment no hi ha hagut ja passats que hagi anat i hagi dit, buah, jo no per això. Em van dir, ara m'he d'anar a assajar. No. Ja t'ho dic, és que vaig allà i és com que guai, estic amb ells, assajam, sopam, o me fem el dinar i tornem a assajar. Hi ha molta feina, això no ho lleva. Però crec que fer feina amb gent que tu durs bé i vos enteneu canvia molt. No el mateix que si te durs malament o venen per compromís que per si ho disfruten amb tu i els hi mou l'assumpte com a tu, ja està. I té molta sort. Bé, qui ets la gent que t'acompanya? Així, jo vull que... Qui ets la gent que t'acompanya? En Lluc Cintes, que és la bateria, que va gravar la bateria en el grup, en el disc, i vaig quedar jo. N'Inés Piqueràs, o n'Inés, que sempre dic Inés, a violí, na Cati Sampoches de Porreres, en el teclat, en Santi a la guitarra i en Pau en el baix. Oh. I jo a la veu. Ah, que tu cantes? Sí, crec que sí. Sí, era jo. Sí. Ah, vale, sí. És que no ho tenia. I on poden trobar aquest disc? Jo, si ho cerques per internet, te surten totes les pàgines que hi ha per internet. Primer de tot, però és que no hi ha una Laura Pellicer, te surt tot on ho pot comprar. I després tendes de discs, per Manacor sé que hi és, per Palma sé que també, i no sé si s'ha duit per totes les tendes de discs. No ho sé, m'hauria d'informar. S'ha duit. Jo crec que sí. Sí, s'ha duit. Sí, l'he vist? S'ha duit. S'ha duit. Sí. Vale. Que guai. S'ha duit. Pues s'ha duit. Després, una pregunta que te diré... Vinga, direm la realitat. És l'única pregunta que sabies que t'havia de fer, que te la vaig fer antes de que venguessis. Vale. Què diries? En so disc en sa mà, a la teva ets per a. Pues mira, quan me lo vaig dir, vaig dir, uau, tio, m'he de pensar un muntó, tal, no sé jo. La veritat, no me l'he pensat. I ahir vespre n'estic en el llit i m'ha venit el xap i dic, és que la veritat no li diria res. És que, com que és una persona que m'és indiferent, en plan, tu una persona que vos per xerrar li diries alguna cosa? En plan, així, de la nada. No, pues és una persona que per jo ara mateix no existeix. En plan, ten present el que he viscut per a ell, la veritat, me la repeteu. I és que no li diria res. El xanta m'aniria a la meva padrina i li diria, mira, padrina, mira el disc, saps? O m'aniria mon pare, o m'aniria mon mare, o m'aniria la meva parella, o m'aniria una mica... Primer, d'antes de tot això, m'aniria tanta gent que de veritat significa alguna per jo. És que no li diria res. Molt bé. Si ho vol comprar 15 euros i m'ajudes per la pròxima música, potser sí, però no li diria res més. Vols la camiseta, també. Després, ja no només del disc, sinó com a Laura Pellicer. En aquí dones gràcies. Dono gràcies a tots els meus amics, en plan, ja que van estar, però des de tot el principi del disc, i inclús antes, sense saber que arribaria a ser el que som, perquè crec que és molt fàcil a dia d'avui aplaudir i molt fàcil de dir, uau, som amiga de la Laura i tal, però és que al final jo sé que ja ha estat des del principi, sé qui és perquè ara li interessa i qui és perquè de veres ho ha viscut o ho ha sentit. I la gràcia de la gent que ho ha confiat. Que ho ha confiat en jo, com mon pare i ma mare per apuntar a la guitarra aquell dia que m'ha pillat la brusca, que potser m'haguessin pogut dir, vinga, una altra tonteria d'aquestes i no dures ni un mes. I no m'apuntaven, saps? I me van apuntar i van confiar en jo quan van veure els primers concerts i al final som enamorat. Si mon pare i ma mare no haguessin volgut apoyar que la nina fos música, no m'haguessin duit. I potser no hagués fomentat tot el que sa mare. I tota l'ajuda econòmica també ho saben, però també hi ha moltes coses que no hagués pogut fer, o potser el disc encara no seria aquí. Jo ho tindria, però no ho hagués pogut treure encara. El tema d'economia, que vulguis anar amb 21 anys, se fa el que se pot. I així com estan les coses. També els meus professors, perquè el tema de l'escola i tot m'ha sentit bastant apoyada en aquest sentit. No m'han fet sentir mai la rara, per així-ho, per voler la música i tal.
i també tots els que ara, tot el grup de música i tot això que ara escolten el disc. És a dir, ja la gent que hi havia antes, però la gent que hi és ara, que també està... Al final jo puc fer un concert, però si no hi ha aquesta màgia i no hi ha aquest músic damunt, o un tècnic de so, un tècnic de llums bo quan toca, i el meu mànager i la discogràfica i tot per darrere, que el que te fas coixinet perquè jo se me vegi bé, jo ho puc fer molt bé, però si no tens un equip darrere, no se m'entén, m'explic. I també, gràcies a la seva part, els hi toca. Bé, ara farem... Em dic que te faria un top, que sí? Ai, Sí. m'encanta. Ai. Mira, així com tu vulguis, tant si me dius el primer, el que posaries, o comences per 5. Un top 5 d'artistes de les Illes Balears. Vale. Jo el posaré allà el primer. Perquè Vale? nivell infància i nivell tot sempre han estat presents, però jo serà el meu top 1. Vale, anegats, perfecte. Ja que estem xerrant del disc i tal, també OR, perquè sempre m'han inspirat molt, me sabeu. OR, OR, per cert, he tingut contactes amb OR, Albert, d'aquí... Albert. Xerrarem amb Albert. En Manel va gravar les guitarres en el disc. Ahà. En Manel. I en Blas, el baix. Bé. El TDAH. Anegats, OR. Na Chiara, que ha anat a Operació Triunfo, els de Menorca. Vale. Perdona, Gestarina, en la que té, a nivell composició, no ha de qui t'estic xerrant ara mateix. No, ni de conya. Pues després t'informes, veràs, aquesta nina a nivell composició, d'aquí uns anys... La coneixes? No. Vale. Però... Bé, després quan la Les coneguis... sellers d'antes d'anar a Operació Triunfo, aquesta nina, jo ja flipava. Vale. Hòstia, ara, no, tot tres, ja mos lleves, tal. Na Maria Hein, també... Molt bé. És algo que no escolto molt, però jo estan en plan del meu qualitat musical així, estan a Maria Hein. És que jo estic en moda mallorquí, eh? Sí. Te'n queda una, ja t'has consumit els 4. Ai, qui te posa aquí? És que ara m'has posat difícil. Posaré Changuito. En Changuito, molt bé. Posaré Changuito. Molt Posaré bé. Changuito. Així nivell, en plan, ja que me demanes de Balears, en plan de nivell de mallorquí, això, saps? Herba, que n'hi ha mils que podien estar en el top Sí. 5, però això Sí. seria el Però sí, teu pensant- top 5, aproximadament, així en aquest moment, pum, tu De dir- després pensar-ho d'una altra manera, em posaries, però bueno, Sí. molt bé. Està bé? En Joan hauria de xerrar també. Menjant Changuito? Sí. Ah, jo vull conèixer, si el dus... En sèrio, Dimo. Jo tenc el contacte, puc xerrar amb ell, si vols. Ara val fer una col·laboració amb en Changuito. Però fem-la amb una coca, per Palma no poden aparcar. Això t'anava a dir. L'estic cantant. Vinga. Bé, a nivell mundial. Nivell mundial. Vale? La bolla del món. Amb qui voldries compartir escenari o amb qui voldries col·laborar? Nivell mundial, jo la veritat és que d'Espanya no me moig massa. En plan d'Europa. Així, saps? Jo és Xina Paula Mateus. Ara te'n pots saber qui és. No sé qui és. Bo, jo així, qualcú t'hagués dit na Taylor Swift. O na Madonna, o no sé, ja saps. Jo no, jo... no sé, som mi, però no... I com se diu, Martín, no? Paula? Na Paula Mateus. Mateus. Sí. Vale. Ara està començant a ser més coneguda, ara. Vale. Però l'he vista també créixer un poc i a nivell composició això m'ha inspirat bastant. I és una persona que crec que les lletres s'assemblen molt a les meves, per això me sent tan identificada amb ella. Per tant, no són iguals, però els motius i això són bastant similars. I és ella, me sabeu, t'esperaves un... Uau, en Justin Bieber! No. Després, bueno, me supos que les teves influències també van per aquí. Quina influència d'artista tens tu? Izal, Izal? Extremoduro, Toma, ja, m'encanta. Fito, també escolto un muntó en Fito, en Melendi antic, Sí, vale. vale? En especificar, vale. perquè jo són dues persones diferents. Vale. El Melendi antic m'ha inspirat molt també i té molta influència i d'això. Encara que no se me noti. Després també pejo Pablo Alborán, Malu, no l'escolt massa, però també, Vanessa Martín, també escolt un poc variat, la veritat, no té coherència. Vale. I rap. Faries una col·laboració amb Izal, per exemple. Va, sí. Paula, molt bé. És que ara m'ha sortit na Paula Matàs? Mateu. Na Paula Mateu.
Na Paula Mateu és així bastant coneguda ja, aquesta atleta. Comença... Se dedica a la música? Sí. Encara. Bé, ara crec que sí. Vale. Bueno, només un altre. Per exemple, en Fito, Extremoduro... Venga, Extremoduro. Si Extremoduro te diu Ai, Dios mío. que tu vas allà, tens una nòmina de 2.300 pavos cada mes. Sí. Espera. De per vida. Això ja, si Extremadura se'n va, tu seguiràs amb aquella nòmina vitalícia sempre. I cantaràs amb ells. Vale? Seràs la seva col·laboradora damunt l'escenari. Però... Tot sonava molt bé. Sí. La vida bon parar. El CD desapareix. No. Ah! No. No. Que sonava molt bé, eh? Sí, algo hi havia d'haver. És com un contracte de feina. Després... No. Antes muerta que sencilla, això m'agrada. Molt bé. Molt bé, molt bé. O sigui, al final me llevan... No. No, déjate. No, molt bé. Molt bé. Aunque sigui Extremadura, pues ja, que se'n vagin a tocar per allà on vulgui. Ara potser per passeig de veres, no ho sé, però així en plan, ara mateix t'hi digui, no. Després, el mateix quan t'ho diuen ells, saps? Hòstia, que vengué, t'imagines que Claro, ells i diuen, el teu CD se pega foc, desapareix per tot. I les cançons també. No podràs per mai gravar un disc. No. No. Ho Me té muero. ben clar, ho tens superclar. Me mort. Vinga, anem... Oi, que m'agraden aquells... El que ve ara és que m'encanta. Com te sents ara? Ara mateix. Ara estic superbé. Ara estàs superbé. Tenc pau. I feia pau. molta estona que no tenia pau. Ah, vale. Bé, pot venir quan vulguis, eh? Però estic molt còmode. Vale. Basat en aquesta pau que tu sents ara i que estàs bé, verdad? Si haguessis de fer una cançó ara mateix, ara mateix, quin títol li posaries? Ai, és que se'ns faran tan horrible. Anava a dir mitja hora, però és que mitja hora ja està agafat, perquè m'ha quedat la cançó de Changuito en esquiap. O no sigui mitja hora. No sé què se diu, la veritat. No, mitja hora. Sí, però no sé el Què títol. se diu? Fem voltes per Palma, se diu. Fem voltes per Pot Palma, ser sí, mitja hora. És que haurem de fer un jo no sé més que tu, d'això de títol de Veus? cançons. Mitja hora se diria la cançó. Ara se diria mitja hora. Molt bé. Perquè t'ha quedat la cançó de mitja... Bé, Sí. t'ha quedat Estor d'Estribillo de Changuito. Molt bé, molt bé. Ja m'agrada. A on s'aniria de viatge, Laura, ara? Vinga, me'n puc anar 15 dies i no me passa res. Me da igual un hotel on no me facin fer feina, puc descansar, hi hagi espai, piscina i aire condicionat. Vale, Porto M'és Cristo igual. te da igual. M'és igual un hotel, Molt bé. però en plan de qualitat, saps? De on me facin el bufet per de matí, el migdia i vespre, no hagi de fer res. Tot no inclòs. Sí, Vale. però amb qualitat. M'és igual si és aquí, a Madrid, un hotel així tranquil. No vull veure gent, no vull fer feina. No vull veure gent, més normal que aquí, la gent que te veu, pues no la veus. No, però dic de No, ja, estrès, ja. De tornar-me a pensar i poder escriure tranquil·la. Vale. Quines aficions tenen, Laura, que no ets la música? M'encanten les motos. T'encanten les motos? Sí, m'encanten les motos. Fa estona que no hi vaig, però tinc una llata i fa una moto una altra vegada. Anava a circuits i tal, i és una de les aficions, tal. Pare, la música no en tenc massa, però no dic cap. És a dir, els meus pares estan o fent música o fent feina. També m'agrada anar a passejar i això, però no així com m'agrada fer música no m'agrada una altra cosa. Si tingués una moto, si no feia música jo faria la moto i m'aniria. Però... I on poden trobar a Laura quan no composa, quan no toca, quan està a casa seva? O la pintura la poden trobar a casa seva? A ja meva segurament, perquè som molt casera. Som una persona que m'agrada molt sortir, però som molt casera. I si no me trobes en el bar fent feina, me trobaràs en el bar asseguda. Però un bar és fàcil trobar-me. No, molt bé, després... no, és que ve... per això havies vengut, vale, ja ho entenc. Vinga, ja anem a lo darrer, és que m'ha agradat molt, i després m'ha agradat molt, però
coneixet-te, que la veritat que mai posar com a nerviós quan me vas contestar el WhatsApp. I jo super normal. No, hola, pues sí. És que, jolín, però xerrant tu... És que he acabat les torres vermelles de les ferreteries, tio. No, ja sé que m'ha bastat per venir per home. Bueno, jo sé que has vengut per això també, a part. I te vull donar les gràcies perquè hagis vengut. Això ja saps que és casa teva quan vulguis. I, com faig en tothom, pues tindràs la única i exclusiva bossa oficial Ai, que guai. del podcast Gent de Poble. Per Tinc bossa, no en tenia. Tindràs la superbossa i, Que xula, per dur la llibreta de les lletres. per exemple, i després, en primici, tindràs Que miedo. un llavero de el podcast Gent de Poble que me van fer, me van regalar i brutal. Que fuerte. Superbé. Sempre els romp. Has endivinat en tot. Bé, sí. També has de fer bolis. Què he de fer, què? Bolis. Bolis. Per escriure les lletres? Vale, d'acord. No, de fet, faré un boli perquè el tinguis tu i puguis escriure les lletres. És que si no, després ho tindrà tothom i haurà de ser exclusiu. Exclusiu, per aquestes coses. Perfecte. Bueno, ara anem a la darrera pregunta. Anem a la darrera pregunta, que és una pregunta que faim a tots, a tothom que passa per aquí, que és, com t'agradaria que te recordassin? Ai, jope, volia fer una cançó d'això, també. A veure, que me fa molt nerviosa mirar les càmeres. M'agradaria que me recordessin com una persona que... És que, la veritat, m'és un poc igual, també, saps? Me sap greu dir-ho, però m'és un poc igual. Però, com a qualcú que no volia maldat, saps? Com que intentava lluitar per un poc tot el que ve la igualtat, o... No puc mirar la càmera, m'estic poc nerviosa. Puc mirar aquí. No, me pot mirar jo. Ja sé que són difícils de mirar, però potser t'anirà més bé que la És que no, càmera. per malament tinc això de les càmeres. Ai, quina suor. No, en sèrio. M'agradaria que recordessin com a qualcú que ha deixat un poc de marca. És a dir, que encara que no sigui, què sé, qualcú que té milions de seguidors, si hi ha altres persones que han pogut aprendre alguna cosa per les cançons o perquè han vist això o per qualsevol cosa, almenys si dues altres persones me recorden perquè aquell dia li vaig enviar un poc de xip, me basta. No necessito... Vale, molt bé. I ara, saps que tu has de despedir el podcast, perquè ho saps, me consta que ets seguidora. Però Sí, a jo veure. vull que sigui xulo, tio. Vull que sigui una cosa xula. Què vol fer? Per això, tinc aquí, amb exclusiva, una guitarra. No me fotis. No puc tocar la guitarra. Arba, Però m'han fet les ungles. el teu... Bé, però no passa Sempre res. me'ls lleu, perquè no puc tocar la guitarra en les ungles. Claro. I sempre me'ls lleu, però vaig dir, com que els he pallades per concert, me'ls deixaré fet. No passa res. Però, si mos poguessis cantar una coseta... Que cabrona. Se pot. No, si no se pot, no passa res. Se pot. Vale. Doncs si mos poguessis cantar una cosa, fem una cosa. Ai. Cantes, Vale? després deixes tu, jo ja no dic res més. Vale. I a tots, vosaltres, que mos seguigueu a YouTube, a Spotify i totes les plataformes que tenim, que això és Gent de Poble. I aquí teniu na Laura Pellicer. Ai, quina vergonya, però que entraré la Llorona. Si vulguis. Yo soy como el chile verde, llorona picante, pero sabroso. Yo soy como el chile verde, llorona picante, pero sabroso.